Digue'm, Cristian. Mama, estàs a casa? Sí, per què? Que adivino. Que t'has deixat les claus? No. Que no vens a sopar? No. Doncs no vens a dormir. Que no és això. Doncs què? Que ja tinc el vídeo. Que ja tens el vídeo? Sí, ja el tinc preparat. Ja l'has acabat? Sí. Aleluia. I què? Com ha quedat? Bueno, crec que ha quedat guai, Bueno, almenys ja... Estarem un pes de sobre, no hem de dissimular més, perquè... Sí, és que ja no sabia què dir, del micro, que si deixa'm pels nens, que si no sé què... Sí, no. Prou bé que te n'has sortit encara amb les excuses. Però bueno, aleshores com el podré veure? Bueno, puc passar pel WhatsApp, el grup del 31 de maig, vale? El del clan no, No, sí, sobretot, ja la vaig pifiar jo, no cal que la pifis tu. No la caguis un altre cop. Vale. Te l'envio per allà i l'obriu. Vale, d'acord, molt bé. Vinga, adeu. Vale, te l'envio, Venga, enviando. Enviar... Clic. Ui, ja l'he rebut. Està carregant, ja. Recordes com va començar? Va ser un dinar on érem tots junts. Muntem un grup de WhatsApp Per triar una cançó. I l'escollim a votació. Nosaltres ja som al lloc Puntuals com sempre, ja ho veu. On havíem d'anar, ho saps. Anem al roc de Sant Gaietà. Això sí que no s'ho esperen, ens ho passarem molt bé. Serà una bona festa, serà un dia especial. Per fi quina alegria, esperant que el temps passi, perquè arribi aquest dia, tots reunits un cop més. És 31 de maig. Tots diuen que són aquí. Doncs anem-los a trobar ja. Fa il·lusió reunir-nos avui. Som-hi, nens, que hem de marxar. Ens deuen estar esperant. Au, vinga, que si no fem tard. Anem a preparar-ho tot. Portem 20 quilos d'arròs, a punt per llançar-los. Segur que els portarà sort, també felicitat. I nosaltres hem portat confetis, serpentines, de tots colors i mides, per llançar-los com mai. Això sí que no s'ho esperen, ens ho passarem molt bé. Serà una bona festa, serà un dia especial. Per fi quina alegria, esperant que el temps passi, perquè arribi aquest dia, tots reunits un cop més. I ara tots contents anem allà, a punt per la celebració. Anem-hi, que bé, anem-hi. Serà tots una gran festa, on ens hi divertirem plegats. Anem-hi, que bé, anem-hi. Es casen l'Edgar i l'Anna a la casa de colònies i passarem tot el dia fins que arribi la nit. Visca l'Edgar i l'Anna, que sigueu molt feliços.